La informació més pròxima, prop de tu. Tot sobre associacions, barris, col·lectius i agrupacions. Informar, conèixer i acostar el dia a dia dels col·lectius que treballen per a la seva ciutat. Prop de tu, en Intercomarcal Televisió. El Centre Ocupacional Sant Pasqual és un servei social que està dirigit a proporcionar a persones amb discapacitat ocupació terapèutica per al seu ajut personal, tècniques professionals per a la seva integració laboral i activitats convivencials per a la seva integració social. Avui visitarem el centre de les mans del seu director Paco Rico i coneixerem totes les persones que en formen part, ells i les professionals, i ells i les usuàries. Parlarem amb ells i amb elles per visibilitzar el seu treball i la necessitat de crear una societat que busque i incidisca en les possibilitats de cada persona i que no es base en les limitacions. Al Centre Ocupacional Sant Pasqual d'Ibi, tots els dies són especials, però avui encara més. Si volen descobrir el perquè, els convidem a veure este reportatge on, a més, descobrirem que ser diferent és un efecte secundari de ser increïble. Bé, ara sí. Hola, com estem, Paco? Bon dia. Bon dia. Bon dia. Bé, la veritat que un plaer, moltíssimes gràcies per rebre'ns i per a mi és una satisfacció de veres estar ací per a donar a conèixer el gran treball que feu des del Centre Ocupacional Sant Pasqual d'Ibi. De veres, així que moltíssimes gràcies. Gràcies a vosaltres, com sempre, segur que sou molt benvinguts i pues, agrair això, la visita i que ens ajudeu a que la gent veja el que es treballa ací en el Centre Ocupacional. La veritat és que un gran centre amb moltíssimes activitats, bueno, una activitat estrella que és aquesta falla que ara en parlarem. Però comencem per tots els departaments, perquè la gent coneixem el centre ocupacional, però de què tracta el centre ocupacional? En què consisteix aquest centre ocupacional? Pues, clar, ara mateix pues, el centre pues, té la part diguem, pedagògica i en les persones que atenem i després la part, el motor de, diguem, administratiu de, i de gestió de lo que és l'entitat, perquè així també, dins de l'associació ACODIP, a la que pertany el centre ocupacional, es porta, diguem, tot el centre neurològic de l'associació, està així, sí. Correcte, l'administració és una administració comú, tant del centre ocupacional com de les vivendes i de l'associació, correcte. Clar, doncs, si et sembla, comencem per conèixer tota aquesta part administrativa que és important, aquesta part de gestió, que crec que està per ací proper també, no? Sí, així podem, si voleu, es comencem per ací, per la part d'administració. Doncs anem. Bé, doncs ja hem començat en aquesta part de gestió. Bueno, presenta'ns, on ens trobem? Ara mateix ens trobem en les dependències d'administració, on tenim dos companys, que és Núria i Pedro, que ara mateix no està perquè està fent gestions externes d'administració, i després la part de l'espai de direcció on... On estàs tu. On estic jo, sí. Doncs, no, m'agradaria, amb el teu permís, bueno, i amb el de sí, Núria, sí, poder parlar amb ella. Hola. Hola, a veure, m'arrime per ací, espera. Bé, Núria, bé. Com va? Molt bé. Vosaltres? Sí, compte'ls. Quina, perquè a veure, quines són les funcions d'administració? Perquè la gent entenga un poc què és tot el que es gestiona des d'ací, que és molta cosa. Sí, bueno, pues des d'ací es gestiona pues des dels usuaris, els socis, el que són tots els concerts que tenim en conselleria, tot el papeleo que puga derivar el que és l'associació. La veritat és que de quants usuaris i socis aproximadament estem parlant? Pues parlem de 54 usuaris i 390 socis. La veritat és que, bueno, imagineu, tota la gestió que suposa per a la incorporació, per estar en el centre, es renova cada... Curiositat meva, s'ha de renovar cada any o com funciona? Sí, cada any es renoven els concerts, no, Paco? Sí, exacte. Cada any hi ha una renovació de tots aquests concerts. El Paco és que el tinc allí ara. I clar, tot això suposa doncs, tota aquesta bueno, paperassa que diem, no? Però que al final és aquest treball d'administració que també és necessari, perquè la gent entenga la necessitat també de tindre atès tota aquesta burocràcia que és important. Sí, sí, exacte.
Però estan tots controlats, tots i totes, no? Tots i tots controlats. Núria, el té tot controlat. Controladíssim. Quina és de totes les gestions per a tu talvolta en la que més t'agrada i en la que menys t'agrada? Curiositat, jo som molt curiós, som molt doctor. La que més m'agrada i la que menys m'agrada. Bueno, no sabria dir-te, a mi la feina de socis m'agrada. La feina de preparar els eventos és, crec que el que més. I ara, claro, evidentment d'això no estem podem fer res. Bueno, sí, estem en una situació complicada. Cosa, això, la doncs, com han vist, tota la feina li agrada a Núria perquè sí, però són les coses positives que ha assenyalat. La veritat és que, bueno, moltes gràcies, es deixem que sabem que tens feina i anem continuant coneixent el centre per a tots els espectadors i espectadores. Gràcies per atendre'ns. Gràcies a vosaltres. Paco, avui és un dia especial, no? Sí, avui és un dia de trànsit perquè precisament avui coincidí que heu vingut en el dia que estem fent un trasllat de la vivenda tutela de Santa Llúcia que tenim, que l'hem trasllat d'un domicili a un altre. Estava en un sis pis i hem considerat de buscar uno en primera planta, en més metres i més espais perquè cada una d'elles, les persones que tenim allí, puguen tindre la seva habitació en més ensample i més adaptada encara a la que tenia. Quantes persones formen part d'este pis tutelar? Pues d'este pis són cinc les xiques, perquè aquestes són cinc xiques, en quatre educadores que són les que porten i una direcció que porta la vivenda. I allí, clar, són més independents i ajuden a ser més independents. Efectivament, allí busquem pues, això, l'autonomia de les persones, la inclusió social, en definitiva, els mateixos recursos que fem així en el centre, però molt millor perquè allí, diguem que tenim pendent d'elles 24 hores. Sabem tot, es treballa més en famílies conjuntament perquè tenim més hores, es vacances quan agarren vacances i tot. Diguem que és una manera d'integrar més a les persones en les que tenim mateixes. La veritat és que és important, no? Finalment, aquesta autonomia, no? que és el que es pretén, no? I aquesta integració social, que és el que es pretén des del centre. El més important que tenia és uns objectius de l'entitat i des de que vam començar en les vivendes tutelars, vam començar en una i ara en tenim dos. Això volia preguntar-te. I de cara al futur tenim pensat en una altra. Entonces, pues con els companys d'APADI, d'ESPRODIS, els companys que estem, pues que diguem que la millor manera d'integrar les persones és normalitzar la seva vida. I com tots nosaltres pues, vivim en una vivenda, tenim l'entorn, el barri, les compres, i moltes persones que, per desgràcia, van faltant les persones majors, pues, estan en aquests servicis fins que ells vulguin. La veritat és que és un gran projecte transformador de la societat, que pareix una cosa senzilla, el fet de viure, no? Sí. I que finalment doncs hem de garantir que totes les persones puguin viure igual, no? I aquesta és la funció d'este centre i el projecte dels pisos tutelats, que la veritat és que és bueno, sempre m'ha agradat molt la idea del que significa, no? I el que pretén crear. Sí, perquè és el que tu comentes, és normalitzar i que les persones visquen la seva vida i decidisquen, l'únic que necessiten són uns apoyos. Sí, clar. Que bueno, en el moment donat, pues, els apoyos és els que estan donant els professionals que estan atenent aquest servici. No, si sembla, continuem coneixent a aquests professionals, també. D'ací del centre. Anem a passar a la part tècnica, en la que trobarem a la part de la psicòloga, a Maite, la companyera de psicologia, i a Laura, la treballadora social. Doncs anem a veure. Bé, Paco, Maite, bueno, buenos días. Te hemos cogido en pleno trabajo. Sí. Bueno, Maite, primero de todo, muchas gracias por atendernos. Yo estoy recorriendo hoy el centro ocupacional con Paco para darlo a conocer, ¿no? Y dar a conocer a las personas que hay detrás de este gran proyecto. Y tú eres una parte, creo que fundamental, que es, bueno, Maite es la psicóloga del centro. Me gustaría que me definieras de alguna manera en qué consiste tu trabajo aquí en el centro. Bueno, pues mi trabajo en definitiva es trabajar primero con todo el equipo, ¿vale? Contando con el apoyo y la colaboración de todo el equipo para mejorar la calidad de vida de los usuarios que están asistiendo al centro. ¿Vale? Dentro de la calidad de vida tenemos muchas dimensiones, como es el bienestar emocional, las relaciones interpersonales, el bienestar social, sí, también. Claro. ¿Vale? Y lo que hacemos es eso, intentar buscar de qué forma les podemos ayudar, trabajando habilidades, interviniendo con ellos cuando se piensa que es necesario y, en fin, es bueno, es un gran trabajo, muy bien resumido, pero un gran trabajo. ¿Qué momento para ti, de alguna manera? Porque yo de todo lo que has explicado, bueno,
me siento muy satisfecho de que exista este servicio, de alguna manera, ¿no? Y que el poder trabajar con personas e intentar mejorar la calidad de vida, bueno, para mí me parece muy satisfactorio. Me imagino que para ti también, bueno, me imagino, no sé, que para ti también, pero ¿en qué momento para ti te sientes de alguna manera más realizada? Bueno, la verdad es que hay muchos momentos, sobre todo cuando ellos, a lo mejor, después de estar hablando con ellos, te dan las gracias, por ejemplo, o te dicen, me has ayudado, o me ha servido mucho, o cuando ves que vienen contentos al centro, o sea, que les gusta estar aquí, y que realmente pues, valoran lo que se está haciendo por ellos, por parte de todo el equipo, pues es muy satisfactorio. ¿Y para las familias? ¿También tienen contacto con las familias y expresan, ¿no?, también esta sensación? Sí, bueno, con las familias se está trabajando conjuntamente con Laura, que es la trabajadora social, y sí, también según las demandas también que ellos tengan y donde podamos ayudar. Pues Maite, muchísimas gracias, te dejamos continuar trabajando y gracias por atendernos y gracias por tu trabajo. Muy bien, muchas gracias a vosotros. Bueno, Paco, anem a conèixer ara a Laura també, que ha sigut la part que estàvem comentant. Bueno, hola, què tal? Buenos días, ¿cómo estás, Laura? Bueno, nos saludamos. Ah, sí. Claro que sí. Bueno, acabamos de hablar con tu compañera Maite. Tú, Laura, trabajadora social, ¿cuál es tu papel dentro del centro? Bueno, pues yo empecé hace poquito, empecé hace 2 años, un poco por la necesidad que desde la asociación y desde el centro veían de incorporar la figura de trabajadora social para facilitar a las familias, sobre todo, pues aquellos tipos de trámites, ayudas, información, asesoramiento sobre, pues eso todo, sobre todo lo que pueda necesitar un poco la figura que está de mediadora entre lo que es todo lo que es la administración pública, ¿no? De pues eso, claro, de todos los recursos que se ofrecen desde, bueno, las administraciones para que las familias puedan utilizarlos. Claro, se puedan beneficiar en varios sentidos y también nuestros usuarios, porque muchas veces pues eso se desconocen, pues todo, relacionado a lo mejor con educación, con sanidad, con servicios sociales. Todo el tema de ayuda, normativa, todo eso va cambiando y entonces un poco para que ellos tengan esa información y puedan beneficiarse tanto las familias como nuestros usuarios. Bueno, te voy a hacer una pregunta así un poco. A ver, ¿en qué situación crees que está, tanto administrativamente como por parte de la sociedad, la integración? ¿Crees que hacen falta aún más recursos? ¿Crees que la sociedad aún no tenemos la suficiente capacidad para utilizarlos? No sé. A ver, hemos avanzado mucho, ¿no? Hemos avanzado mucho y es verdad que cada vez estamos quitando un poco, la sociedad tiene un poco la idea de una persona con discapacidad, pues una persona válida, que muchas veces se le ven más las limitaciones que tiene que sus potencialidades, que es lo que nosotros pretendemos, tanto nosotros como todo el tipo de entidades que trabajan con las personas con discapacidad, pero todavía hay que trabajar mucho, sobre todo en el ámbito laboral, es donde más cuesta la integración laboral. En el ámbito educativo ya hay más integración, ya se pueden ver en los coles ordinarios que tenemos alumnado con necesidades educativas especiales y van al mismo cole donde van sus hermanos, sus primos, sus vecinos, tienen los apoyos necesarios, pero están dentro del mismo centro educativo. En el ámbito laboral, yo pienso que es donde más cuesta. Se está trabajando y se ha conseguido mucho, pero hay que seguir trabajando. Sí. Me ha gustado mucho, me agrada mucho, Paco, también el tema de reconocer las potencialidades y no las limitaciones. Tal volta, en la educación, como acaba de comentar, sí que es ser que, bueno, doncs, están posant-se recursos necesarios para que funcione así y estiguem integrats tots i totes, però en el treball ni encara ens costa un poquet. Hem de mirar encara més les potencialitats. Efectivament, nosaltres des d'ací ja fa temps que estem treballant-lo, des de nosaltres i des d'UPAPSA, que és en Alacant la que ens envia el tècnic d'empleo. De fet, avui precisament m'han enviat un conveni que anem a firmar el dimarts que ve, el dia 23, en AIJU, que és l'associació d'ací de joveters, UPAPSA i nosaltres l'entitat d'ACODIP per al tema de la integració laboral, perquè considerem que és fonamental i de fet poquet a poquet estem integrant laboralment. Tenim 3 xics, degut a la circumstància del coronavirus han tingut ara 2 baixes, però els empresaris estan últimament molt per la labor de la contratació i això ens agrada. De fet estem potenciant-lo per això, perquè és una gran eixida i veiem els resultats en els usuaris. El xic que tenim ara mateix li han fet ara un contracte indefinit després d'un any. És una molt bona notícia.
ella estaba la otra día de Budi Laura, que la manera de replegarlo, y estaba que, vamos, que se esclataba de emoción, y Samare, que estaba también allí, que va a vindre también, pues también estaba pues, encantadísimo de que se haya conseguido eso. Doncs un gran exemple, penso que és un gran exemple que hem de seguir i han de seguir els nostres empresaris i empresàries per a bueno, donar cabuda, que tots tenim cabuda i aprofitar els nostres recursos i les nostres potencialitats, que m'agrada molt, m'ha gustat mucho, de verdad. Doncs muchísimas gracias, de verdad, por el trabajo y bueno, por enseñarnos un poquito, ¿no?, de la parte de la vida del centro. Muy bien, muchas gracias a vosotros. Bueno, hasta la próxima. Hasta la próxima. Bueno, Paco, continuem. Continuem la visita. Bueno, Paco, ara fins on ens, on se n'hem vingut? Ara anem a començar, diguem, per la part prelaboral o laboral de lo que és l'associació, o sigui, el centre ocupacional. Val? Este taller és el taller de muntatge, el qual el porta la meva companyera Maria Amparo. Anem a parlar amb Maria Amparo enseguida. Hola, Maria Amparo, què tal? Hola. Bon dia. Hola, bon dia. Bueno, ens ha explicat Paco un poc en què consisteix este taller. Explica'ns, quines habilitats es desenvolupen així? Pues a veure, això era antes el taller de muntatge, seguís en el taller de muntatge, però antes fèiem molta feina de fàbrica. Hi ha empreses, col·laboradores, que ens duien treball, però sí que era pues, de volumen i de tot, i, pues, era un poquet... Sí, era més, més complicat d'alguna manera per a poder-ho gestionar. Però... Eso es, sí. I bueno, pues, a raïr de la situació del Covid i tot això, després de tornar al centre, pues, es va decidir donar-li un canvi totalment al taller. Vam llevar lo que era la feina més voluminosa de caixes i de tot. I pues, estem fent altres activitats. No han deixat el tema laboral, perquè ells es agrada molt. Clar. Ho fan a determinades hores de la setmana, no tot el dia. I bueno, pues fem un poc de reforç escolar, diguem, per mantenir un poc... Per estar actius i mantenir actives les habilitats. Sí, és que és el que comentàvem. A mi m'has començat per aquest taller, però conforme veig és que anirem passant, veureu que vos diuen el que estàvem fent i el que estem fent a raïl del Covid, perquè la reestructuració de tot el centre ha sigut molt important a l'hora d'adequar totes les instal·lacions i tot, degut a la distància de separació, ús de mascarilles, mampares que veureu en els tallers que estan totes equipades, o sigui, tenim tota la normativa, perquè de conselleria ens envien contínuament les normatives, els estats d'alarma i tot, perquè que en cada moment ens adequem a aquestes circumstàncies. I una de les coses fonamentals que hem fet i que ara que fem i que ara no fem és el tema de l'esport. L'esport baixa en dos dies a la setmana, dilluns a piscina i el dijous al polideportiu a realitzar l'esport, diferents activitats, doncs, futbol, baloncesto, petanca, danza, sí. De tot, pàdel... Clar, i això... Ara, aquestes activitats s'han deixat de fer, sí que és de veres que s'ha reforçat la part física, i fem altres alternatives així dins del propi centre. Petanca, per exemple, hem habilitat unes en les pistes en el pati i després fem passejos per així voltant del centre, que com està a les afores del poble no hi ha molta gent, sí, de saturació, i també perquè ells tenen la necessitat d'un poc de trencar la dinàmica de tots els dies i poder eixir, perquè a voltes algunes de les persones que tenem, una vegada eixen d'ací, van a casa, sí, i no eixen. Doncs és un poc per potenciar que camegin un poc, que també facin exercici, tant a nivell de fisio com a nivell de tallers que tenen el seu moment per a realitzar aquestes activitats. Bueno, important tota aquesta reflexió, Paco, també que hem fet, perquè clar, el centre s'ha tingut que adaptar, no, al Covid també, i continuar garantint tots els serveis i recursos que estaven continuant donant. Per tant, és un gran esforç de tots els professionals que esteu ací i cal reconèixer-lo també per bueno, continuar mantenint el dia a dia, reformant-lo i reinventant-se. Així que moltes gràcies. És una tasca molt important la que estan fent tots els professionals de canviar el xip que han canviat, adequant-lo a ells i sobretot també a les persones que tenim, que, vamos, que és una gràcia, ens han sorprès molt com s'han adaptat a les circumstàncies. Bueno, esteu ara tots, esteu ací, treballant de valent, Esteu aplicats tots, Molt bé, Bueno, qui vol parlar amb mi? Algú vol parlar amb mi? Sí? Pues jo en seguida vinc ací. Hola, com es diuen? Mariano. Mariano, bueno, tu disfrutes d'estar ací? T'agrada estar ací? Sí. Sí, no? Sí. I què estàs fent ara? Estan pintant? Sí. Bueno, tu passes bé, no? I aprens. Sí. Això és important, Mariano. Sí. Moltes gràcies. I per ací, a veure, el teu nom? Mi nom és García Martínez.
Sí. Me gusta aquí porque están mis monitores, mis compañeros, y en casa no, estaba muy aburrida, quería venir aquí y gracias a mi hermana y a ellos han podido hacer un papel para venir. Bueno, y estoy muy contenta. ¿Y estás muy contenta? Sí. Bueno, pues yo también estoy muy contenta de veres de estar así. Dime, dime. También me tiene mucha ganas de ver a mi chiquitín Paco. ¿Sí? Y a Marian Paro, y a Santi. Ah, bueno, pues ara. Bueno, ja hem vist que hi ha una relació molt directa amb tots els usuaris i usuàries i una estima, finalment, també, cap a tots els monitors i totes les persones que en formen part. Jo, una cosa, crec que m'han contat, a veure si és de veres. Avui és el cumpleaños d'algú, no? Sí. De qui és el cumpleaños? És Paco. De Paco? Sí? I què fem? El felicitem? Sí. Sí? Li diem felicidades? No, le cantamos. ¿Le cantamos? Pues venga, una, dos y tres. Cumpleaños feliz, cumpleaños feliz, te deseamos todos. Muchos más. Que cumplan muchos más. Bueno, moltes gràcies. Mos veiem, vos deixe treballar. Vinga, adéu. Bueno, Paco, se n'hem vingut a un altre taller. En este moment on estem? Este moment estem en el taller creativo, en el qual realitzem moltes tasques de diverses, de manualitats i tal. Ara vos presentaré a la nostra companyera que porta el taller i a les persones que estan en este taller. Bueno, les tenim així treballant, jo no vaig a molestar molt, perquè les tenim així. Bona, hola. Hola, buenas. Bon dia. Buenos días. A veure, espera, que em col·loque per així. Cuéntanos un poco, que nos ha explicado Paco, què se realiza aquí en este taller. Bueno, pues esto es el taller creativo y tenemos pues diferentes tareas que se hacen cada día. Entonces, bueno, pues desde tareas como hacer jabones, costura, pintura, ahora mismo están haciendo sesiones de estimulación cognitiva que también las tienen en el aula de estimulación, pero bueno, hoy las tienen con las tablets que las hacemos aquí y luego pues intentamos, pues por ejemplo, esta tarde tenemos un taller de emociones, los martes por la tarde tenemos juegos, los lunes habilidades sociales y de la vida diaria, un poco... ¿Qué les ayuda esto para el día a día? Porque, bueno, nos ayudaría también a todo el mundo. ¿Estas habilidades qué desarrollan en nosotros? Pues desarrollan autonomía para poder desenvolverse uno mismo de forma más autónoma en nuestro día a día. También pues a conocernos un poquito más, pues con el tema de las emociones, pues aprendemos a identificar cómo nos sentimos ante diferentes situaciones, porque muchas veces confundimos esas emociones y bueno, pues aquí lo que intentamos es que ellos se encuentren mejor con ellos mismos. Bueno, esa es la definición perfecta de encontrarse bien consigo mismo. Me ha parecido, bueno, la puerta ahí me ha parecido ver con las caritas. Sí. Bueno, eso, me imagino que es una de las partes también de esto, ¿no? De cómo me siento hoy y cómo lo reconozco y lo identifico, ¿no? Exactamente, eso lo hacen todas las mañanas. Todas las mañanas ponemos un horario, ellos estructuran su día a día y todas las mañanas también pues reconocen cómo se sienten. Solemos venir bastante contentos todos los días, pero bueno, tenemos días en los que a lo mejor estamos pues con sueño, con pocas ganas de trabajar, entonces eso también se refleja en el horario. ¿Habéis notado esta situación que también les ha afectado a los usuarios y usuarias? Sí, bastante. Hay de todo en general, pero sí que hemos tenido algunos casos, igual que a nosotros, pues que nos ha afectado pues estar tanto tiempo en casa y tener muy limitada, por ejemplo, la movilidad. Bueno, pues gracias a estos talleres, bueno, pues distribuimos, ¿no?, esas emociones, nos ayuda también a, bueno, a ser creativos y a continuar pensando, ¿no?, y bueno, intentar de alguna manera digerir esta situación que estamos también. Sí, exactamente. Otra de las tareas que hacemos también, estamos haciendo un diario de gratitud en el que todos los días pues damos las gracias, vemos las cosas de forma más positiva y encontramos todos los días un motivo para estar contentos a pesar de toda la situación que hemos vivido y que estamos viviendo. Bueno, pues muchísimas gracias. Os dejamos continuar trabajando, que os veo muy aplicados a todas, y, a todas, concretamente ahora. A todos, me lo tapaba Paco, me lo tapaba Paco. Y aquí, bueno, pues están aquí. La verdad es que no los quiero interrumpir porque están muy concentrados. ¿Alguien quiere hablar conmigo?
Mira, ya está, ella quiere hablar conmigo. Hola, ¿cómo estás? ¿Cómo te llamas? María Mar, Paz de Quintero. ¿Y qué estamos haciendo hoy? Estamos haciendo lo que ves aquí. A ver, ¿qué es? Explícame un poco. ¿Qué tienes que estar a hacer? A ver, enséñamelo. ¿Qué tienes que hacer? Tengo que hacer eso, es... Tienes que buscar ese objeto, ¿verdad? Sí, zapato. ¿Y dónde está? Zapato. Ahí están los zapatos. Sí. ¿Y ahora qué? Ahora va aquí. Muy bien. ¿Y ahora? A ver, a ver. A ver, a ver. ¿Lo encontramos? Ya la he puesto nerviosa. La magia de la tele te he puesto nerviosa. Ya la he encontrado, muy bien. Bueno, pues muchas gracias. ¿Estás muy a gusto aquí? Para mí sí. Bueno. Y tengo mucho cariño a todos los monitores y todos los alumnos. Bueno, pues me alegro muchísimo que estés bien. Muchas gracias por atendernos. Gracias a ustedes. Gracias. Bueno, Paco, anem a continuar. Sí, una cosa que volia comentar. Sí, sí, clar. És que estem adequant a les circumstàncies i el tema de les noves tecnologies, que després sorgirà quan apleguem al taller d'estimulació, és molt important i sí que m'ha ajudat molt en aquest període, sobretot quan tenia el confinament, que vam tindre una empresa que va col·laborar, facilitant-nos material de tablets i internet, perquè n'hi ha alguns recursos familiars que no tenen internet a casa, i ens ha ajudat molt a plegar a ells. Nosaltres li portàvem les tablets i la companya que després ho explicarà, Juani, que és la d'estimulació cognitiva, preparava les sessions i les feien cada un en sa casa. Entonces, no estaven físicament els professionals en ells, però en contacte directe telefònicament i mitjançant internet i res socials que has fet una molt bona tasca en aquest període tan dur que hem passat, perquè pensem que hem estat en casa tancats, però ells també pues, necessitaven activitats, es havien facilitat des del centre pues, fitxes o en paper. Necessitaven estar en el dia a dia igualment. Els servicis socials de les localitats d'on venen també ens han ajudat molt en aquest tema, perquè els que no podíem aplegar li ho facilitaven els servicis socials i les persones que anaven d'apoio a aquests llocs, a aquestes famílies, li facilitaven el material. Entonces, ha sigut molt gratificant i molt important veure que en momentos de Xina que hem passat un poc delicats, tota la gent s'ha ajuntat i ens ha ajudat a que les persones continuïn estant ateses. I és molt gratificant veure que el resultat continua sent el que estàvem treballant d'una altra manera, com hem dit, m'han adaptat tots els canvis, però ha sigut molt positiu en tots els aspectes i és la part bona que n'hi ha que treure d'aquest període. M'agrada aquest missatge, m'agrada el missatge de solidaritat, m'agrada el missatge de reforç, no?, social i d'estímul social també, d'apoyar-nos els uns als altres, de col·laborar en tots els aspectes i que la tecnologia tampoc siga una lacra, sinó que veus, en aquest cas, doncs ens ha servit per a millorar el dia a dia de les persones. Moltíssim. Doncs continuem? Continuem al següent taller. Bueno, adeu! Adeu! Bé, del taller de creativitat passem a un altre taller, bueno, també molt creatiu, tot està evidentment vehiculat, no? I relacionat. Tots els tallers són de creativitat, de treure l'estimulació, de que traguen el que ells porten dins, i en aquest cas hem entrat ara al taller de ceràmica, en el qual realitzen tot el que és el procés de com fer una peça de ceràmica. Bueno, veiem així, bueno, peces, bueno, jo ja les coneixia, molt xules, perquè es fan unes peces molt xules i treballen, la veritat que molt bé. Correcte, són peces que, com veureu, són úniques. Correcte. Efectivament, és artesanal, tot el que es fa artesanal. Ara vos ensenyarà la meva companya Lucía, que és la monitora de taller, tot el procés de lo que és el com realitzar una peça de ceràmica. Vale, hola, bon dia, com estem? Estàs bé, estàs content? Sí, no? Sí. A veure, vaig a parlar en Lucía. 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 Hola, Lucía, com estàs? Hola, què tal? Molt bé. Bueno, explica'ns un poc, quin és el procediment que treballen així tots els usuaris i usuàries? Bueno, pues, com vos ha dit Paco, així treballem molt la creativitat, no? Deixem pues, que es comencen des de la massa del fang, és un procés molt relajant perquè tenen que llevar l'aire, tenen que donar-li forma, d'acord? ¿Vale? I manipular, que manipulació, això... Sí, sí, molt important, perquè això també pues, li es relaja i es fa sentir-se prou útils. Després, poquet a poquet, pues, com veu, el procés és molt dinàmic. Des de que es fa una bola per llevar l'aire a fer una planxa, com està fent Consuelo, un poquet més endavant, aquesta planxa li donen forma i la forma... Sí, si vols anem cap allà.
la forma que li va donant a la planxa, pues, com, pues poden traure tasses, poden traure plats, bandejetes, i en este cas pues, és una tasseta. I en esta tasseta pues, anem a fer-li unes orelletes, un nasset, com si fos un animalet. Després, una volta ja ho tenim cuit, sí, perquè el fiquem primer al forn, una volta com està Paco tallant-lo, el traem bizcotxat i li lleven les impureses. Veus? Mm-hmm. Ara està Núria lijant el fang perquè se li lleven totes les impureses i puguem pintar-ho, eh? Mm-hmm. Com està fent Isabel. Isabel, mire, està Isabel fent està pintant ahí. Un pedido, mireu que bé pinta. Està fent un pedido que tenim per una comunió d'este any i està fent-li la pintura que ens ha demanat la dona, mm-hmm, i posar-li el nom de cada xiquet perquè cada xiquet individualment tingui la seva tassa. Una, bueno, volta s'han pintat. Un regal pintat, únic, eh? Únic, únic. A més de, i personalitzat. I personalitzat, que més és bon. Sí, molt bonic. I una volta ja està pintat, ho fiquem al barniz, i una volta més al forn. I ja li acaben de donar el mate, o sea, el brillo que heu vist en les peces que acaba de traure Fernando del forn. Fernando no el tenim? El tenim així. Anem cap allà? A veure, passa, sí. Lucía. Hola, bon dia. A veure, acompanyem. Mira, Fernando. Hola. Hola, Fernando. A veure, dime, Fernando. Una cosita de... El barro va al horno. ¿Para el horno? El horno. Va, se seca un poquito, sí, dos días, y va aquí al horno. Claro. El barro, ¿no? Ya poner una cosa blanco. Sí. Blanco, ya. Adentro. Adentro. Sale eso. Y sale así, de bien. Bueno, qué manos más buenas tienes para hacerlo todo, qué bien. Poco a poco, ya. Ja, I, bueno, i sale este resultado tan maravilloso, sí, que recordem que podem, bueno, tindre les nostres cases, eh? Recordem-ho, bueno, com així, però a una comunió especial, doncs tenim peces especials que es fan així des del Centre Ocupacional Sant Pasqual. Muchas gracias. Nada. Bueno, Lucía, quina és l'experiència que es transmeten els usuaris després de treballar en aquestes peces? Pues la veritat és que és una experiència molt bona perquè notes molt la evolució que ells van tenint. Des de que entren així moltes voltes sense saber fer res en pintura, sí, o en manipulació, a relajar-se d'esta manera, a crear coses, peces úniques que ells les van eixint sense donar-se compte, i ells es van donant compte de la destresa que tenen, i el valorar-ho, claro, és superimportant per a ells. I s'empoderen d'alguna manera, no? I saben les capacitats, la potencialitat, torno a repetir aquesta paraula que m'ha agradat, la potencialitat que tenen. Sí, tenen molta, molta potencialitat, la, bueno, veritat és que sí. Vull, a veure, si algú vol parlar en mi, hem parlat en Fernando, era? Qui vol parlar? Vols parlar tu? Anem. Estàs content? No? Sí. Sí? Com es diuen, primer de tot? Com es diuen? Adrián. Adrián. Molt de gust, Adrián. Per a mi és un plaer. Què estàs fent? Conta'ns, Adrián. Estàs nerviós? No. Estàs en el fang, a que sí? Eso es. I estàs ahí apretant-lo, no? I, eso es. I és bonic. T'agrada? Sí, no? Sí. Bueno, ¿y estás content que haya vengut la tele? Pues sí. Pues sí. Pues ahí está. Me alegre molt. Bueno, un plaer, Adrián. ¿Vols dir alguna cosa? Pues sí. ¿Qué vols dir? Que avui és el cumpleaños de Paco Rico. Correcte. Com veuen, s'estimen moltíssim. I estàs content que és el cumpleaños de Paco, a que sí? Sí. Clar que sí, nosaltres també. Sí. Bueno, l'heu felicitat, sí, no? Sí. L'heu cantat? Hombre. Hombre, clar que sí. De bon matí, m'ha cantat, m'ha tocat la trompeta i xina i tot. Cumpleaños feliz, cumpleaños feliz, te deseamos todos, cumpleaños feliz.
Bueno, la segona felicitació de avui, Paco. La informació més pròxima, prop de tu. Tot sobre associacions, barris, col·lectius i agrupacions. Informar, conèixer i acostar el dia a dia dels col·lectius que treballen per a la seva ciutat. Prop de tu, en Intercomarcal Televisió.